Sí, va, Jordi, va, al micro? Sí, va, bon dia. Benvinguts a una altra vegada, un any més a l'audició d'adults de bateria. Aquest any també, bueno, vull disculpar-me perquè en Paco González, em sembla que, no sé si l'any passat ho va veure aquell senyor gran que va venir, es troba a França i no pot venir, però us va dir molta força, digues-hi que de la part meva que... I després en l'Esteve Quera, que per qüestions de treball tampoc pot venir, però com sempre col·labora amb el Cava. Vull dir que també doncs tindrem Cava, que ell ho ha cedit, vale? Ja, bueno, i més que res també aquest any vull presentar-vos a en Ramon Cornejo, que aquest noi havia sigut alumne meu, també de petit, ja vam començar també com el cas d'en Max, i aquest any també doncs, està aquí de professor i m'ajuda i també doncs, presenta el seu alumne també. Vull dir que en principi és... I després també us vull comentar que això és una família, vull dir que aquí tranquils, tocar i passant-nos-ho bé. Vull dir que, sobretot, relaxant-se i guaita, que no passa res. Sobretot, a gaudir-ne. Val? Doncs pues res, anem a començar. Comencem amb en Josep, que en Josep, com ja és un semiprofessional, que ja toca, i això, ell, en vez de fer una cançó en farà dos, perquè és mig xulo. Va, doncs pues anem a començar. Va bé, gràcies. Bueno, com sabeu, les cançons que faré avui, no sé si coneixeu els Pets, de Constantí, de Tarragona. Bueno, com ho diria el meu amic en Lluís Gavaldà, bueno, no som els Pets, som en Josep Planter, som la mare que el va parir. Ho diria en Lluís Gavaldà, cada vegada que pujo un escenari qualsevol de Catalunya, sempre ho diu, vaig arrencar amb la cançó, en català. Bueno, esperem que us agradi el que faré ara, avui. Avui farem els 40 anys dels Pets, molts grups d'aquest any sobre de cabra, els Pets, Sau, s'han traït. Però clar, d'aquests grups m'agradaria, bueno, podria fer tots, però n'haig escollit. Aquesta vegada he escollit els Pets, perquè amb els Pets he fet moltes coses amb ells, he coincidit també alguns bolos, molt a prova amb ells, molt amic amb en Joan Reig, amb en Lluís Gavaldà, amb en Feli, i mira, aquest any he volgut, i la meva germana era molt fan dels Pets, i mira, ahir ens van trobar, i li vaig dir, tu, demà et faré un homenatge perquè tu ets molt fan dels Pets, i aquesta vegada t'ha tocat, et faré una cançó dels Pets. Què tocarà? Bueno, aquesta cançó que faré avui és el disc del Bon Dia, es diu Estona de Cel, i després faré una cançó de les primeres que va fer els Pets, els inicis dels Pets, serà Qualsevol dimecres, que és els primers inicis que va fer els Pets. Espero que de les que faré disfruteu, ens el cor i sisplau, disfruteu. Del rock en català. Estona de Cel, no? Vale, vaig.
qualsevol, que és el dia que vens a classe. Sí, mira, és el mateix dia. És el mateix... Ja, ja. Bueno, vinga, va. Bueno, següent. Gràcies. Elles esquerres, ara tots són de dretes, per tant hem de girar l'instrument. Au, me'n vaig. Un moment de... Gràcies, Ismael. A tu, gràcies a tu. Vinga. Bueno, vagi bé l'actuació. Adéu. Canvi d'escenari. Vols fer el canvi? Sí. Fem-ho. Ells ha portat uns plats que està acostumat a tocar amb ell. Un, el rai. I li fa gràcia tocar-hi, doncs, evidentment, doncs, hi tocarà.
tema dels dors. Ja em veig molt, bateria. Storm, amb algun motiu del Syncopation. Alguna aplicació del Syncopation. Aquests que estudiem Syncopation. Si la xifra ja pots deixar-la així, perquè ja quedarà per tothom més o menys. Mira, aquí tens la... Sí? Va. Puja. Sobretot, vull dir, quan hem de tocar cada durada, que posarem bé, tranquil·litat. Aquest no demana tant. Aquest no demana. Però els que no ven. Ostres, tu mateix? Sí? No em vull.
ens tocaràs? Bueno, llur nou de la Linda Rosta. Poso-t'ho bé, que tinguis tot bé. Vale. Ja, eh? Bé, aquest any tinc el gust de presentar la gala que l'any passat no tenia els 18 anys. És a dir, que aquest any vull dir, ja és adulta, vull dir que... Molt bé. Què us hi faràs, gala? Què us hi tocaràs? Molt bé. Sí, tranquil. No, ja començarem pas, que és que no... Home, i tant que hi arribarem. Per què no?
també, com a vegades, que no arribaven ni, quasi com un bon modals. I bueno, doncs, en aquests anys també igual que en Ramon, vull dir que va ser, vull dir que... I és un plaer, doncs avui, no té els 18 anys, però he volgut que, bueno, que ja quasi és major, com aquell que diu, no? I bueno, que us toqui també un tema. Què us hi tocaràs, Marc?